Un any més, l'11 de setembre, ha començat el monument de Rafael Casanova, on autoritats, entitats i la societat civil han fet la tradicional ofrena floral al que va ser el conseller en cap de Barcelona durant el setge de 1714. L'alcalde Xavier Trias encapçalarà la delegació municipal, amb la participació de diversos regidors de govern i oposició. Trias ha aprofitat per celebrar l'11 de setembre com una jornada reivindicativa i pacífica, fent referència a la Via Catalana. No és molt freqüent això de fer una cadena humana així i agafar-se de les mans i no discutint-se i no barallant-se. Jo crec que és maco. Cada una, des del respecte a les ideologies, a cada un el seu plantejament, jo crec que és bonic que la gent es pugui manifestar lliurement per la nostra ciutat. Abans, ha fet la seva ofrena floral al Rafael Casanova a la Guàrdia Urbana de Barcelona. El primer tinent d'alcalde, Joaquim Forn, i el cap del cos, Evelio Vázquez, han encapçalat la comitiva, que participava per primer cop amb la seva pròpia ofrena.